Cosetes que pots fer tu per respectar la nostra terra I aturar el canvi climàtic. Quan tiris la brossa, separa-la per tipus. El paper, el plàstic o el vidre tenen el seu propi contenidor. No facis un ús abusiu del paper. Aprofita'n les dues cares I evita imprimir si no fa falta. Aprofita la llum natural. No encenguis llums de forma innecessària. Si l'aire està carregat, n'hi ha prou a ventilar el lloc durant 5 minuts. No tinguis les finestres semiobertes amb la climatització en marxa. A l'estiu, l'aire condicionat a no menys de 25 graus. Utilitza la bicicleta, el transport públic I, si pots, millor camina. Modera la velocitat del cotxe. Per damunt de 110 km per hora, el consum es dispara desproporcionadament. Si us heu de desplaçar necessàriament en cotxe, compartiu-lo amb altres usuaris. Tanca la xata quan et rentis les mans o et raspallis les dents. Ho veus com no calia malgastar tanta aigua? Els residus sòlids higiènics, com compreses, gases I cotó, obstrueixen les plantes de tractament d'aigües residuals I no s'han de llançar a l'inodor. Apaga el monitor quan no l'utilitzis durant més de 15 minuts, ja que aquest és el component que més energia consumeix de tot l'equip. El salvapantalles no redueix el consum energètic. No compris productes que estiguin excessivament embolicats. Generen un alt percentatge de residus.
Quan vagis a comprar, utilitza el carro de la compra o cabàs. Evita utilitzar les bosses de plàstic que donen a les botigues. Moltes gràcies per ser-ne partícip.